Asseguts en la nostra cadira amb l'esquena recta i les cames en angle recte. Començarem deixant caure el cap pel seu pes i mirant el nostre melic. A continuació, mantenint la postura, girarem lentament a un costat i a l'altre. Mantindrem el cap a cada costat durant 10 segons i farem 8 repeticions, 4 a cada costat. Tornem a la posició d'inici anterior, deixant caure el cap pel seu pes i mirant el nostre melic. I a continuació, mirarem al sostre. Farem 8 repeticions, 4 dalt i 4 baix. Mantindrem la posició un parell de segons en cada lloc. Tornem de nou a la posició d'inici anterior, deixant caure el cap pel seu pes i mirant el nostre melic. Col·locarem una mà sobre l'altra i les posem damunt del cap, deixant-lo caure i aguantant durant 10 segons. Des de la posició d'inici, deixem caure els braços al costat del cos i fem 8 repeticions rotant els muscles cap enrere. Inspirem en pujar i expirem en baixar. Tornem a la posició d'inici i col·locarem una mà sobre el cap portant l'orella cap al muscle. Al mateix temps, buscarem estirar-nos cap a terra amb el braç contrari. Farem 3 repeticions a cada costat, mantenint la posició 10 segons. Des de la posició d'inici, arronsarem els muscles al mateix temps que agafem aire i els deixarem caure a la vegada que les pulsem per la boca. Farem 8 repeticions.